Hola, em dic Carla Barceló de Vilar, soc una alumna de segon de batxillerat de l'Escola Vedruna Gràcia i a continuació us explicaré el meu treball de recerca, el qual es titula L'adaptació cinematogràfica d'un conte de Pere Calders. La indústria audiovisual és una de les indústries més importants i més dominants en la societat actual. Això és per la capacitat que té el cine d'entretenir i influir aquell que el consumeix. Des dels orígens d'aquesta indústria, la literatura ha estat una gran font d'inspiració. El meu treball de recerca aprofundeix en les claus de la producció audiovisual a partir de l'adaptació d'un relat literari. Jo vaig adaptar un conte anomenat La consciència visitadora social de Pere Calders a curtmetratge. Vaig escollir aquest tema per la passió que tinc pel cinema, la qual he tingut des de ben petita i ha estat reforçada per la meva família, la qual està vinculada a la indústria audiovisual. Sempre he viscut el cinema amb intensitat i per això el que jo pretenia amb el meu curt era connectar i fer emocionar a la gent que el veiés. Els meus objectius van ser, en primer lloc, adaptar un conte a curtmetratge. Després, conèixer i endinsar-me més en el món del cinema. Produir i gravar un curtmetratge sense invertir diners ni tenir experiència prèvia. Guanyar experiència en la indústria i, per últim, crear una experiència emocional que connecti amb els espectadors del meu curt. Per tal d'assolir aquests objectius, primer vaig fer una recerca exhaustiva que va consolidar la part teòrica del treball. Les fonts a les quals vaig accedir van ser des d'articles de diaris fins a vídeos, documentals, pàgines web, fins i tot persones que treballen en la indústria. Un cop tenia la part teòrica feta, era hora de posar en pràctica tot el que havia après. I així va ser com vaig fer el meu curt, passant per les 3 fases de producció: la preproducció, la producció i la postproducció. Vaig escriure el guió, vaig fer el pla de rodatge, vaig buscar els actors. Després del rodatge també vaig fer l'edició del curt, afegir-hi la música, afegint-hi també efectes especials. Després de mesos de treball intens, em va quedar un curtmetratge d'uns 7 minuts de durada. La conclusió d'aquest treball és que, com he demostrat a través del meu projecte, és possible realitzar des de zero un curt sense necessitat d'invertir-hi diners ni tenir experiència prèvia. Tot aquest procés no només ha estat una experiència educativa, sinó que també ha estat un mètode per explorar l'habilitat de comunicar idees i emocions a través del cinema. En resum, aquest treball m'ha permès aprendre molt sobre el cinema i estic segura que tot l'esforç em serà útil en un futur i que no hi hauria hagut millor manera d'endinsar-me en el món del cinema que realitzant el meu propi curt. Moltes gràcies.